voldria ser científica. Hola, jo me nom Lluís, tenc 10 anys i m'agradaria ser científic. Hola, jo me nom Miquel, tenc 10 anys i m'agradaria ser científic. Què te passa? Que m'atrap insegura i m'atrap tota sola. Bueno, no te preocupes perquè després vendran més nines. Adéu. Adéu. Un altre adéu. Hola! Com t'ha anat avui a l'escola? M'atrapo un poc insegura a la classe de ciències, però uns nins m'han dit que no me preocupi, vendran més nines. Quina sort que t'ajudaran, idò.